una vegada entren els encants, portes en dintre, a la meva parada el mateix estan estirant una peça, una persona que té un nivell adquisitiu bestial, com pot ser metges, gent de molts calés, amb una persona que està, és, bueno, al paro o està tal. I és la gràcia d'aquest mercat, no? Que aquí una vegada dintre totes les classes socials es mezclen, no? Jo tinc peces que potser a la botiga valen 50, 60, 100, i jo les dono per 10, 15, 20. Llavors, no té que veure, n'hi ha gent que amb molts valors, no? Jo puc tindre molts calés, però potser me'ls vull gastar en un altre tema que m'agrada més. I aquí doncs, fan el seu estalvi, perquè en roba no és el seu, van molt arregladets per poc caler, i els, el que els hi sobra s'ho doncs, poden gastar amb altres coses, no? El client busca marques i sobretot busca qualitat. Ja s'ha acabat allò de que és barato perquè ve de fora i és de xino o del que sigui. No, no, ve a buscar qualitat, preu, que surti bé. Un dissabte potser passen per aquí davant 400, 500 persones, no en compren totes. N'hi ha gent que ho sembla car, però el que està clar que el client que et compra el fidelitzes. Quan un tratge d'una dona l'ha costat en una botiga 500 euros, jo li he donat un per 50, 60 euros, i ha anat a la boda aquesta i tothom li ha dit a on t'has comprat aquest tratge? Ui, que maco és aquest tratge! I quant t'ha costat? No? Llavors és quan aquest, ja has fet un client. Aquesta dona, sempre que tingui una boda, vindrà aquí. El que ve als encants sap el que ve a comprar. I ve a comprar al seu nivell una ocasió. Una ocasió que sap que fora d'aquí val molt més. N'hi ha gent que els hi deixen, és per la roba, altres que és per antiguitats, altres que és per perfumeria, altres que és per merceria, com tenint aquí de tot.